Una brometa, ja ho veieu. Així passen a la posteritat les coses importants de vegades. Diuen que l'astrofísic Fred Hoyle se'n van fotre de Georges Lemaitre quan va descobrir l'àtom primigeni o l'ou còsmic i s'hi va referir com a Big Bang, la gran explosió. Les coses de la vida, molt millor la brometa que l'original. Sigui com sigui, la teoria més estesa situa l'inici de l'univers conegut en un espetec espectacular. Encara, però, no està clar del tot. Va ser una explosió? Un seguit d'explosions simultànies? No va ser res perquè tot ja hi era? Hi ha diversos universos conversos i paral·lels? Es tracta d'una inflació eterna? D'un model cíclic? De la gran rebotada? En tot cas, com deuria ser el moment abans del gran espetec? Potser seria una mica així. No vam ser cap buit just abans de ser, perquè el buit era un dolor inconegut. No vam ser cap mena d'anhel mentre esperàvem torn al llom d'una partícula, tan absents del món com de nosaltres, fins a desaparèixer del no-res per ser de cop inabastables. La veu còsmica. Capítol 11. El Big Bang i teories alternatives. Benvinguts i benvingudes a La veu còsmica, una trobada local de temàtica universal, de mires telescòpiques i importància relativa. En cada capítol, el poeta Esteve Plantada, el músic Joan Garriga i Lluís Galvany, jo mateix des de l'astrofísica, ens apropem als misteris de l'univers de la mà dels científics i científiques que millor el coneixen. Avui volem conèixer més sobre l'origen de l'univers, el Big Bang i altres teories alternatives. És un tema molt complex, però tenim amb nosaltres una autoritat en la matèria, en Jaume Garriga. Jaume Garriga és catedràtic a la Universitat de Barcelona. Estudia les implicacions de la física fonamental en la cosmologia, especialitzant-se en models inflacionaris i condicions inicials de l'univers. Hola, Jaume, benvingut a La veu còsmica. Hola, Lluís. Avui estem a l'inici, hem arribat, després de tot aquest viatge, hem parlat d'estrelles, de com es forma l'estructura i arribem en a l'inici de l'univers. Hem preguntat diverses vegades per les fronteres, no? Al capítol de Forats Negres hem dit que l'espai acaba en un punt i ens hem preguntat si l'univers té un final, també, si s'acaba en algun lloc, sempre parlant en matèria d'espai. Però i el temps? Té un principi i un final? El temps va començar en algun moment? Hi ha llocs on el temps es congela i es para? Ens pots explicar d'on surt el temps? Bona pregunta. Doncs, sí, normalment quan parlem de límits estem acostumats a pensar en l'espai. Aquesta habitació té uns límits, que són les parets. Aquí, doncs, tenim... En aquesta finca també hi ha uns límits, que són doncs, el riu per una banda, les vies del tren per una altra. Sempre pensem en límits d'espai i doncs, els geògrafs en el seu moment també es van preguntar sobre els límits de la Terra, si la Terra s'acabava en algun lloc. I doncs, a través de les observacions astrofísiques doncs, també ens preguntem quins són els límits de l'univers i això inclou tant límits d'espai com límits de temps. Per exemple, podria ser que l'univers no tingués fronteres de cap tipus, ni d'espai ni de temps, de la mateixa manera que la Terra no té fronteres d'espai. Podem donar la volta a la Terra i no se'ns acaba mai. Doncs l'univers podria tenir aquest caràcter suau, sense fronteres d'espai i de temps. I, de fet, ara l'univers el descrivim amb la teoria de la relativitat general, en què espai i temps estan descrits conjuntament, formen part de la mateixa estructura. I aleshores, d'alguna manera, preguntar-se sobre el temps i sobre l'espai són dos temes relacionats. La manera com observem l'espai doncs, és a través de llum que ens arriba. I aquesta llum ens arriba des d'un temps molt remot. És a dir, que la mateixa manera d'explorar l'espai ja barreja posició i temps, perquè quan mirem a coses que són molt lluny, també són coses que han passat fa molt, molt de temps. I només aquesta manera d'observar ja ens relaciona aquestes dues coses.
Bé, llavors, com deia, la manera que tenim de parlar de l'espai i del temps és a través de la teoria de la relativitat general, que diu que l'espai és una cosa viva, una cosa que reacciona a les masses que hi ha i també determina el moviment d'aquestes masses. És un joc on l'energia i la massa juguen amb la gravetat. A dintre d'un forat negre hi ha un camp gravitatori tan intens que fa que el temps s'acabi allà dintre, d'acord? A vegades pensem en un forat negre, sobretot a través d'explicacions senzilles, com una singularitat en un punt de l'espai. No és ben bé així. La singularitat a dintre d'un forat negre és un lloc on el temps... No hauríem de dir un lloc. És com si fos una data o una hora, on el temps s'acaba allà dintre del forat negre. Però no és un punt, és una superfície extensa, si voleu. És un lloc extens. És més com un espagueti, de fet, si l'hem de dibuixar geomètricament. És un espagueti on, a mesura que ens aprovem allà, pam, el temps s'acaba per tothom que arriba allà. I doncs, això ho sabem a través d'aquesta teoria. Flipa tu. No, estava mirant les cares mentre ho deia. Sí. Però això em recorda, sí. Com ho sabeu, que és com un espagueti? Bé, amb càlculs de llum lumínics, amb càlculs lumínics. A través d'estudis geomètrics, així com els grecs estudiaven els triangles, i doncs a través d'això, de fet, van arribar a la conclusió de que la Terra no era plana, per exemple, fent observacions, experiments i entenent cartografia, doncs de la mateixa manera aquestes eines geomètriques s'han anat perfeccionant, sobretot durant el segle passat. De fet, hauria de dir, durant el segle XIX es va desenvolupar aquestes eines geomètriques per parlar d'espais corbats. Abans de que segueixis, m'agradaria preguntar-te una cosa que has dit abans, que a mi m'ha generat molta inquietud. Has dit que la Terra, has fet un símil, no?, amb la Terra que no té fronteres, és a dir, podem donar la volta, i has fet un símil amb l'univers. Clar, però aquí genera un tema incomprensible per nosaltres o molt abstracte, que és que si fem aquesta analogia, l'univers, no?, que possiblement pugui ser que sigui esfèric i no tingui esfèric o que no tingui fronteres i puguem tornar, clar, la Terra és la Terra i a fora hi ha altres coses, sabem. Clar, l'univers, si ho imaginem així, què hi ha? A fora? A la Terra hi ha a dintre la Terra i a fora la Terra, i després hi ha la superfície de la Terra. Però, diguem, de cara al que estem parlant ara, l'important és la superfície de la Terra. Ens oblidem que això estigui dintre d'un espai o fora d'un espai. Nosaltres podem descriure la superfície de la Terra per ella mateixa, i si fóssim unes formiguetes, que no sabem que hi ha fora i a dintre, sinó que vivim només sobre aquesta superfície, aleshores fent mesures sobre aquesta superfície intentem entendre aquesta superfície. I pot ser que el de fora i el de dintre ni tan sols existeixin. I aquesta és la situació en la qual ens trobem amb l'univers. El de fora i el de dintre no existeixen i no necessitem que existeixin. Nosaltres fem una descripció intrínseca del que en el cas de la Terra seria la superfície de la Terra. Doncs, en el cas de l'univers tenim les 3 dimensions d'espai i la dimensió de temps, aquestes 4, i fem una descripció on només juguen aquestes 4. D'acord? I amb això fem les nostres matemàtiques, amb això fem les nostres lleis, que són com força igual a massa per excel·lència. Estem en el mite de la caverna de Plató. Total. Sí. He dit una tonteria o no? No, al contrari. Per mi no, però no tinc criteri. Molt cert. És que m'ha donat aquesta impressió totalment, no? Bueno, és que estem només al començament de tot això, i a vegades no ens n'adonem. Aquí venen gent... Quan Segismundo en la vida sueño. Com pensant que ja sabem molt i sabem poquíssim, d'acord? Sí, esclar. Mira, em permets una cosa, és que ara quan has dit això d'espagueti, l'altre dia vaig veure una pel·lícula d'aquestes... Espagueti western. De superherois, de multiversos, ara que això està tan de moda, no sé si ho segueixes, i feien la teoria, una pel·lícula es diu Flash, que la teoria explicaven això dels multiversos, que pot ser que hi hagi molts universos, a través d'un plat d'espaguetis. Perquè deien que quan estan sense bullir, que són durs i això, no es toquen.
però quan els bulls, els escorres i els poses en un plat, s'entrellacen i explicaven aquesta teoria de com els universos es connecten. No sé si té alguna cosa a veure que parleu d'espaguetis. L'espai és una olla... Per què els espaguetis És tenen una olla d'aigua en ebullició, l'espai. Bé, les metàfores culinàries tenen molt recorregut sempre. Val. Aleshores, sí. Però bé, gran acotació. El tema del multivers és un que m'interessa particularment. Ah, sí? Sí, i diguem... I arribarem al multivers, eh? És que No sé si tindrem temps de tot. Tindrem, no pateixis, sí. Hi ha moltes coses a parlar, però jo sé que això és el que més t'agrada i per això ho hem deixat al final. Això és el que més t'agrada, això del multivers? Bé, sí, m'agrada. Bé, veig que ens entendrem. Jaume, això pot ser l'inici d'una gran amistat. Llavors, estem parlant de fronteres del temps. Molt. Versar. Sí. Multivers. Sí. Univers, no. Sí. L'únic vers, no, molts versos. Estem parlant de les fronteres, aquí, de moment. Hem dit de les fronteres de l'espai, l'analogia aquesta de la superfície de la Terra. Sí. El temps. No és un temps universal a tot l'univers, sinó que depèn, està en aquesta estructura de l'espai-temps. És multiversal. Sí? Sí, bé, fem un repàs de com enteníem el temps els físics. Doncs, per exemple, en el cas de Newton, hi havia com un rellotge universal que marcava el temps, plogui o nevi. Allò sempre va marcant. El temps és absolut i, de fet, aquesta és la idea intuïtiva que tenim de temps. Quan ara estem, per exemple, fent aquesta gravació, se'ns acaba el temps i tothom es posa nerviós, perquè el temps és una cosa molt lineal. I a Newton ni tan sols se li acudia pensar si el temps havia començat, d'acord? Per ell era una cosa... Era Déu. Una cosa donada, sí. Era Déu. Quan es comença a parlar del temps? Doncs en la teoria de la relativitat especial, Einstein ja es va adonar que la manera com el temps transcorre depèn de l'estat de moviment. I dos observadors poden no coincidir en com descriuen el temps. I això és bastant contraintuïtiu, perquè nosaltres estem acostumats a que el temps, doncs, és el que ens dona el telèfon mòbil. Aquest és el que anomenem el temps universal. I tots tenim el mateix, per estar connectat a no sé on. Tots tenim el mateix, sí. Però en la vida real cada rellotge funciona de manera diferent. El que passa que les diferències són inapreciables a escala domèstica, d'acord? Però sí que ho són a escala més fina. Einstein, que va ser qui va proposar aquesta teoria de la relativitat, que diu que el temps és relatiu a l'estat de moviment de l'observador, doncs ho va fer des d'un punt de vista purament intel·lectual, d'acord? Es va fer uns experiments mentals que el van conduir a aquesta conclusió, només postulant que la velocitat de la llum no depèn del sistema de referència, que això era un fet observacional. Es va fer experiments per veure si la velocitat de la llum depenia de l'estat de moviment de la font d'aquesta llum o de l'estat de moviment del receptor, i no, la llum sempre va a la mateixa velocitat. I a partir d'aquesta observació, Einstein va dir, doncs, si això és veritat, la conclusió és que el temps ha de passar de manera diferent per cada observador. I aquesta era la teoria de la relativitat especial. Després en va fer una altra encara més gegant, que és, ara que ja entenc com funcionen les ones electromagnètiques, vull entendre també com funciona la gravetat, d'acord? Com funciona la gravetat en relació a aquesta teoria on el temps no és absolut. Havia de casar aquestes dues coses. I ho va fer, i el resultat va ser dir que l'espai-temps no és una cosa inorgànica, que està allà i que no es pot moure, sinó que està en constant diàleg amb la distribució de matèria i d'energia, d'acord? És a dir, que si tenim doncs, un planeta, doncs això afecta l'espai es corba al voltant del planeta i el temps també es corba. Aquesta teoria, que ja incorpora la gravetat, doncs serveix també per descriure l'univers com un tot. L'univers doncs, no és més que doncs, un gran conjunt de planetes, estrelles, no sé què, tot això que veiem, d'acord? Tot això té energia, té massa i té energia, d'acord? I per tant corba l'espai, d'acord? I el fa moure. I doncs aquest moviment és el que normalment entenem com l'expansió de l'univers, això és causada doncs, per aquesta naturalesa dinàmica de l'espai-temps, d'acord? Per tota aquesta massa, ara què faig? Doncs m'expandeixo, d'acord? Obeint en aquestes equacions d'Einstein, doncs decideix que ha de fer alguna cosa, no es pot estar estàtic. I aquest va ser un altre gran salt qualitatiu, perquè ni el mateix Einstein es va atrevir a predir l'expansió de l'univers. O sigui, ell ja tenia les equacions allà, ja podia jugar amb elles, d'acord?
va trobar que no hi havia una solució estàtica i l'home, en lloc de dir doncs l'univers s'ha d'expandir, doncs no, va intentar fer una modificació de les equacions introduint una cosa que avui anomenem la constant cosmològica, que és una substància, la constant cosmològica és una substància el camp gravitatori de la qual, en lloc de ser atractiu, com els planetes són atractius, i per això nosaltres estem aquí enganxats a la cadira, doncs la constant cosmològica té unes propietats gravitacionals repulsives, d'acord? I llavors, introduint aquesta constant cosmològica, és que aquesta història acaba bé, diguem. Introduint aquesta constant cosmològica, Einstein va ser capaç de trobar una solució de les seves equacions on l'univers era estàtic, d'acord? Va ser una cosa una mica artificial, no? Perquè ell sabia que hi havia una distribució de matèria normal i corrent i llavors va introduir aquesta altra forma de matèria, que és la constant cosmològica, per aconseguir, va ser una mica, si voleu, una mica de joc brut, per aconseguir que l'univers fos estàtic. Perquè la idea d'un univers estàtic, per alguna raó filosòfica, sembla més atractiva que no pas la idea d'un univers que ha tingut un començament, d'acord? I tornem doncs en el tema del Big Bang. Per tant, diguem, històricament hi ha hagut una resistència a pensar que hi ha hagut un origen del temps. El mateix Einstein va fer aquest truc d'introduir aquesta substància amb una força repulsiva, d'acord?, per fer que fos estàtic. Quan després es va descobrir que l'univers s'expandia, el mateix Einstein va dir que allò havia estat l'error més gran de la seva carrera, d'acord? El seu error més gros. El farol aquest. Fer el farol, però no és que fos un farol, era una cosa permesa des del punt de vista formal. Clar. I que després, i bastant després, vull dir, als anys 90 del segle passat, 1990 i pocs, bueno, de fet 98 és quan es va conformar. L'antimatèria. No, es va trobar que aquesta constant cosmològica, de fet, hi és, amb una quantitat més petita que la que deia Einstein, una miqueta més petita, no gaire més, i és la que està provocant que l'expansió de l'univers sigui, avui dia, accelerada. És a dir, que l'univers cada vegada s'expandeix més de pressa. I això és provocat per aquesta substància, diguem-li, que anomenem constant cosmològica o a vegades l'anomenem energia fosca. Per tant, ara està establert, Jaume, que sí que hi va haver un començament, no?, de l'univers, un inici de tot. Efectivament, sí. Perquè Newton deia això del rellotge que dius del tic-tac, que això no tenia inici ni tenia... Efectivament, sí. I has dit que filosòficament era més atractiu, això. Per què? No. Que sigui estàtic. Sí, que sigui estàtic. Històricament hi ha hagut aquesta resistència a que hi hagués un començament de l'univers. Però jo penso que, justament, filosòficament, és més atractiu que hi hagi un inici, no? Perquè aleshores has de pensar què hi havia abans. Això és interessantíssim, sí, això és interessantíssim. Això és un debat, I de fet... això és un debat filosòfic. Sí. Però és cert que sempre tendim a buscar el dogma, la perfecció, en un model clàssic. I de fet això, tornant a això que estem parlant de les fronteres, hem parlat de fronteres de fores negres, però la gran frontera és aquest inici. Sí. No? El Big Bang, aquesta teoria del Big Bang, que ara en parlarem, perquè no és ben bé així, ara ho veureu, flipareu, és la teoria més acceptada sobre l'inici de l'univers, aquest inici del temps també. I més o menys tothom té una idea del que va ser, però estem una mica equivocats, segurament, del que ens han dit sempre. Va ser al principi el Big Bang, perquè ara m'agradaria fer com una cronologia, no? Sempre ho hem intentat en tots els capítols anar com de prop a lluny, ara avui arribem al final, que és l'inici, no?, de l'univers, i m'agradaria fer com una cronologia. Hem parlat amb l'Andreu d'estructura a gran escala, vam parlar del fons còsmic de microones, d'aquest període d'inflació amb el Diego, i aquí vull que ens fiquis tu l'estocada final de l'inici del temps, però l'inici de l'univers també. Quan és abans, després de la inflació, tota aquesta cronologia. Sí, bé, doncs expliquem una mica què significa aquest terme Big Bang en aquest context més tècnic dels cosmòlegs. Ara mencionaves, Lluís, el fons de radiació de microones. Això és radiació. I aquesta radiació, de fet, va ser la component dominant de l'univers en èpoques primitives. L'univers estava calent, i durant aquesta època calenta és quan es van formar certs nuclis atòmics, com per exemple
l'heli, el liti, aquests elements lleugers, es van cuinar durant aquesta època calenta, que coneixem molt bé quantitativament a través d'observacions. De fet, Jaume, ens van explicar que hi havia un Big Bang calent. Sí, exactament. Doncs aquest és el sentit de Big Bang calent. Ara bé, aquesta paraula Big Bang, d'on va sortir? Doncs aquesta paraula Big Bang va sortir d'una disputa també entre científics. I torna a tenir a veure amb això de si hi havia començament o no. Quan es va descobrir que l'univers s'expandia, hi va haver un intent de dir, bé, s'expandeix, però s'expandeix en un estat estacionari que no ha tingut començament. Sempre s'ha expandit i sempre s'ha expandit igual. I mentre s'expandeix es crea matèria. Aquesta és la teoria de l'univers estacionari. No estàtic, però estacionari, en el sentit que es va expandint, però si el mesurem ara i el mesurem d'aquí 1.000 anys, sempre veiem el mateix, bàsicament, el mateix ritme d'expansió. I aquesta teoria era la d'un britànic que es deia Fred Hoyle, i en contraposició a aquest hi havia un senyor que es deia Lemaitre, que era un científic belga, que entre altres coses era també capellà, d'acord? I aquí entrem una mica a la cosa filosòfica, i per ser una persona religiosa, de fet, va ser una mica marginada per la comunitat científica, quan en realitat les seves idees van ser les més revolucionàries, perquè aquest va ser el primer que va dir, sense cap mena d'embut, que l'univers podia haver tingut un començament, d'acord? No n'assumeix que ho digués, ell és el qui ho va entendre matemàticament de la manera més clara possible, d'acord? I llavors ell deia, bueno, hi va haver com un àtom primordial, li deia ell, això era una manera poètica de dir-ho, i a partir d'aquí doncs, hi ha hagut com una gran explosió i l'univers s'ha estat expandint des d'aleshores. I això, l'altre, el seu competidor, en Fred Hoyle, una mica per burlar-se'n, d'acord, li va donar aquest nom de Big Bang, no? La gran explosió. Sí, home, sí, l'univers ha començat amb una gran explosió, com vulguem dir, què estàs parlant? Aquí ja tots ens afaitem, no? Doncs d'aquí és on va venir aquest nom de Big Bang. I doncs en aquest context s'entén com l'inici d'aquesta època calenta. Llavors, com deia Lluís, aquest inici no ens l'hem de pensar com explota una bomba, que ve d'un sol punt. És una mica com allò que dèiem del forat negre, que tampoc és un punt, sinó que és un instant de temps. Doncs el Big Bang és també un instant de temps, però no té lloc en un sol punt, sinó que té lloc en una regió extensa i molt homogènia. I això com ho sabem? Doncs ho sabem mirant endarrere en el temps. En certa manera el veiem, aquest Big Bang. Aquests fotons que ens arriben són el remanent d'aquest Big Bang. Sí. Perdoneu, però és que tenia entès que tot començava amb un espai molt petit. Relativament parlant, és més petit que l'espai que tenim ara, d'acord? Però que tenim ara aquí observable per mi. És a dir, jo havia entès que era un espai realment molt reduït des del meu punt de vista. Efectivament. O sigui, és un espai reduït, depèn en quines unitats el mesuris. És a dir, perquè ens entenguem, una pilota de futbol, més petit i tot. Sí. Una caligua. Sí. Diguem-ho d'una altra manera, d'acord? Hi ha hagut la gran explosió, d'acord? I ha transcorregut, anem a dir, una mil·lèsima de segon, d'acord? En aquest temps, la llum ha recorregut, doncs, quilòmetres, ha recorregut, de fet, centenars de quilòmetres en una mil·lèsima de segon, d'acord? Però la part que nosaltres veiem és molt més gran que aquests centenars de quilòmetres, d'acord? És milers de quilòmetres, d'acord? Per tant, aquesta explosió ha tingut lloc a molts llocs diferents i en el moment en què la veiem, aquests llocs diferents no han tingut temps de parlar entre ells perquè ni tan sols la llum ha tingut temps d'anar des de l'un lloc fins a l'altre. Per tant, això ha sigut més aviat una explosió sincronitzada. És múltiple, per tant. El Big Bang no és un àtom que deies pum, sinó que són diversos punts. Sí, exactament. No és com com deia abans, no és com una explosió que parteix d'un punt, que aquell punt explota i d'allà surt l'univers. No és així. És un multinaixement. Bueno, és un naixement sobre una superfície, sobre un volum extens, d'acord? És sobre un volum que no és infinitesimal, no és un punt, és extens i bastant extens, d'acord? Però espera, Jaume, un moment. Però si Perfecte, estem parlant que el Big Bang és l'inici de l'univers... Un moment. El multivers... Espera. Si l'inici de l'univers està fixat amb el Big Bang, com a inici, i tu ara ens estàs dient que està en diversos punts,
Sí. Com es diu allò que hi havia abans del Big Bang, doncs? Què és allò, aquella superfície? Sí, exacte. Llavors, per entendre això, com s'ha sincronitzat aquesta explosió, és el que us va explicar, o el que ens va explicar en un programa anterior, en Diego Blas, d'acord? En Diego, que és guitarrista, com tu, Joan, ens va explicar que abans d'aquest univers calent hi havia una època que s'anomenava època inflacionària. Hi va haver una època d'inflació. Parlar de la inflació. Sí, exactament. I durant aquesta època d'inflació sí que és veritat això que dius tu, Joan, que partint d'una cosa petiteta, però petiteta vol dir, en realitat, una cosa de 100 quilos, per exemple, d'acord? Un objecte de 100 quilos, per creixement exponencial, anem a espetegar en aquesta regió de la qual jo estava parlant ara, que és on comença l'univers. Però això és l'univers, també? És univers, tècnicament, aquesta pilota i aquesta inflació? Sí, això és univers? És univers, també, és univers. Per tant, el Big Bang que estem dient ara calent no és l'origen. L'origen és la pilota de 100 quilos. És la pilota de 100 quilos. Que es diu pilota? O es diu bol? O es diu Big Bang? Pilota medicinal. Es diu el començament d'inflació. El començament d'inflació. El començament d'inflació. Però fixeu-vos què estem fent. És el 0,3 segons, estem fent una matrioshka, d'acord? Estem fent... Anem traient nines a dintre. Anem posant coses abans i abans, d'acord? Això és com el mite de... De la caverna? Qui aguanta... Sí. Qui aguanta el món, no? Llavors... Atlas. Exactament, Atlas aguanta el món, però qui aguanta Atlas? Una tortuga, d'acord? Sí. I aquesta tortuga qui l'aguanta? El mar. El mar? Jo pensava que era una altra tortuga. I llavors, bueno, aquesta pregunta, al final has de contestar que, tortugues fins al final, no? O sigui, has d'anar posant més i més ingredients de què ha passat abans, Fins que donem la volta i a dalt d'Atlas hi ha tortuga. Com es deia? Exactament. Això podria ser una explicació, que hi hagués una ciclicitat, univers cíclic. Però el concepte aquest de... Li has dit Big Bang calent, que és el que coneixem, diguem, o que la gent coneix com a inici de l'univers, no és realment això. Big Bang calent és després del període d'inflació. És un punt intermig i, d'acord, doncs, mirant les equacions, doncs, ens adonem que allò ha de tenir un origen d'una naturalesa diferent, un origen no calent, perquè un fluid calent el que fa és d'accelerar l'expansió. Nosaltres hem passat per diferents etapes a l'univers, algunes són accelerades, com l'etapa actual és accelerada per culpa d'aquesta energia fosca, però abans d'això estava dominat per matèria, la matèria de les galàxies. Durant l'època dominada per matèria, l'univers és deccelerant, i durant l'època dominada per radiació, l'univers també és deccelerant. Doncs, en matèria deccelerant és impossible explicar com s'ha arribat en aquest Big Bang tan homogeni, d'acord? On la temperatura que mesurem en una banda de l'univers és la mateixa que mesurem a l'altra banda de l'univers. Difereixen només per una 100 mil·lèsima. D'acord? Com s'han posat d'acord aquestes milions de regions independents que no han tingut temps de parlar entre elles per tenir exactament la mateixa temperatura amb una precisió de la 10 mil·lèsima. Doncs, en física sempre busquem mecanismes causals, d'acord? On partint d'unes condicions inicials més o menys plausibles, d'acord? Obtinguem el resultat que podem entendre i amb el qual podem fer prediccions, d'acord? I doncs, aquest mecanisme va ser proposat fa uns 40 anys, l'any 82, i es diu inflació. I inflació fa una sèrie de prediccions sobre com són les pertorbacions primordials, com es formaran les galàxies, fa una sèrie de prediccions quantitatives, diguem que són 4 prediccions, i aquestes 4 prediccions s'han comprovat amb gran exactitud, d'acord? I per tant, doncs, avui dia pensem que hi ha hagut inflació, tot i que encara ens falten algunes coses per verificar. La ciència sempre volem verificacions més i més precises. Sí. I aquí entraríem en el que t'agrada tant, no? Que és que, bueno, deixa'm portar una mica fer el resum del que hem parlat. Aquesta volum, no pilota, sinó una mica extens. La sopa. Hi ha aquestes explosions o Big Bangs calents que poden passar a diversos llocs i, com has dit, la llum d'un no pot... O sigui, diguem que el període d'inflació infla tant o expandeix tant que l'explosió d'un lloc pot ser que no arribi a veure mai l'explosió de l'altre lloc. Correcte. I això dona
o obre la porta a una... No diria una teoria alternativa, no? Però una teoria que podria estar inclosa dintre d'aquesta teoria del Big Bang, o diguem-li model estàndard de cosmologia, no sé com dir-ho, que no vull separar entre teoria alternativa, que seria una cosa totalment diferent que pugui explicar totes les observacions, o dir que abans d'aquest Big Bang calent, dintre d'aquest període d'inflació, podrien haver diversos diferents Big Bangs i universos en paral·lel, d'alguna manera, no? És això el que Sí, bueno, però vull dir, potser per no posar tantes etiquetes de teories sí, perquè posem noms per sí, posar-hi a l'audiència. Que des d'aquest Big Bang tan homogeni del qual parlàvem, fins endavant, les coses estan molt ben comprovades. En endarrere, la qüestió d'inflació està comprovada perquè hi ha aquestes 4 prediccions que concorden, d'acord? Per tant, inflació té bastanta base empírica, però també és veritat que hi ha molts models d'inflació diferents. Tampoc podem dir que hi hagi una teoria que sigui l'estàndard i unes altres que siguin les alternatives. És un diàleg constant on la gent proposa idees i aquestes idees, doncs, moltes vegades es rebaten molt fàcilment, d'acord? I a vegades, doncs, donen lloc a noves línies de... Jaume, pots començar a dir-nos teories alternatives, si vols? Sí, quan vulguis. Sí, doncs... La primera cosa que he de dir és que el que sabem, fruit de la relativitat general, és que sí que hi ha una frontera inicial. És a dir, que sí que hi ha un inici del temps, d'acord? Això ho podem dir, dius. Això ho podem dir en determinat sentit, des de l'òptica de relativitat general, d'acord? Hi ha unes coses que en diem teoremes, d'acord? Que fem unes certes hipòtesis... Que hi ha un inici d'era. Que hi ha un inici d'inflació. Comptador zero. O sigui, que inflació no pot haver estat infinita cap al passat. La puerta del sol. Sí. Sí, això que diem de posar tortugues, més i més avall, amb inflació no ho podem fer. Inflació ha d'haver tingut un començament, d'acord? Aquesta és la primera cosa que podem dir. I això és resultat d'un raonament bastant senzill, d'acord? Que s'anomena doncs, un teorema de singularitat. En relativitat, aquestes fronteres del temps els anomenem singularitats. Per exemple, dintre del forat negre tenim una singularitat, que és on el temps s'acaba. Doncs cap al passat hi ha una singularitat també en el sentit de que el temps ha de començar. I aquesta, doncs, no és el Big Bang calent, d'acord? És una altra cosa que ens diu que inflació no és una descripció completa, d'acord? Hi ha d'haver un moment on inflació comença, d'acord? I ens podem preguntar què hi havia abans d'inflació. Això sempre, clar. I podia ser també que no hi hagués res abans. És a dir, que l'univers hagi aparegut a partir del no res, d'acord? I això està en consonància amb la manera com pensem en la física. A la física, doncs, tenim aquesta teoria que és la mecànica quàntica, que també està molt ben comprovada experimentalment i, doncs, és el que fa funcionar aquests artefactes, també, perquè doncs, els circuits funcionen a través de transistors que tenen en compte la mecànica quàntica. Vull dir que això tot són coses molt ben conegudes, d'acord? I en mecànica quàntica sabem que doncs, la trajectòria d'una partícula no és única, sinó que totes les trajectòries contribueixen, d'acord? I un electró pot passar per la dreta del micròfon i per l'esquerra del micròfon al mateix temps, d'acord? I interferir després de trobar el micròfon. I per tant, doncs, no és una teoria tan determinista com la teoria de Newton, d'acord? Que si donem les condicions inicials ja tenim el futur, sinó que tots els camins s'exploren, no? I doncs... Però sí. Tal com coneixem tot ve d'alguna cosa anterior. Efectivament, perquè hem de conservar determinades coses. Per exemple, canvi, el que estàs dient, que surti del no-res... Sí, Joan, sí, exactament. En explorar tots aquests camins hem d'obeir certes regles, que són el que anomenem les lleis de conservació. Aquest és un concepte molt profund a la física, que va ser, de fet, descobert per una dona, que és que a tota simetria se li associa una llei de conservació. Aquest és el teorema de Noether. Hi havia una matemàtica que es deia Emmy Noether, a Alemanya, al segle passat, que va descobrir aquest teorema, que en física a tota simetria li correspon una quantitat conservada. I per això parlem de conservació de l'energia, conservació de la càrrega,
totes aquestes coses doncs, tenen a veure amb simetries de les lleis de la física. L'univers resulta que totes aquestes càrregues són zero a l'univers, d'acord? Perquè hi ha coses que tenen energia positiva, per exemple, la massa, l'energia és mc², d'acord? Que també és una llei que va trobar Einstein. La massa té una energia corresponent. A l'univers hi ha molta massa, d'acord? I això té energia positiva, però la interacció gravitatòria té energia negativa, d'acord? I si sumem les dues, resulta que és exactament zero. Per tant, l'univers sencer té energia zero i també té càrrega elèctrica zero. I en la física doncs, hi ha tota una altra colla de càrregues i totes aquestes, per l'univers sencer, són zero. I el no-res també té càrrega zero. Per tant, en mecànica quàntica no està prohibit, i de fet això ho podem descriure matemàticament, d'acord? En certa aproximació, que anomenem aproximació semiclàssica, podem descriure el procés per al qual d'una geometria on no hi ha res, podem passar a una geometria on tenim un univers, d'acord? Aquesta seria una possible descripció de l'origen de l'univers, d'acord? Què passa? Doncs que això és a un nivell molt abstracte, d'acord? I ara com ara no podem fer un experiment que comprovi si aquesta explicació és correcta o no és correcta. I per tant, diguem, tot i que des del punt de vista del físic que treballa en això, doncs aquesta és una explicació plausible, d'acord? I moltes vegades pensem doncs, que aquesta pot haver estat molt bé la manera com l'univers ha començat. Seria la teva aposta, aquesta? O tu apostes a una altra teoria? Bé, els científics no apostem, normalment. És un dir. Sí. No, però podeu fer teories alternatives com a prova. És a dir, com Einstein dius que juga... Sí, és a dir, si tu haguessis dit, el joc brutal porta a descobrir la matèria fosca... Això no és el Sala i Martín, Sí. El que passa, Joan, és que també arribem a un punt en què és molt difícil ja comprovar. O sigui, comprovar el Big Bang ha estat difícil, en el sentit que això es va proposar, per exemple, la nucleosíntesi primordial, on es va formar doncs, el heli, el liti, aquests elements, el beril, aquests elements més lleugers. Això ja va costar moltíssims anys de comprovar, d'acord? Fer mesures precises del fons de radiació de microones que ens confirmessin fins a cert punt que inflació va transcórrer, també va portar moltes dècades, d'acord? I un problema que passa és que inflació tendeix a esborrar el senyal de què és el que va produir l'univers, perquè tot ho dilueix, i ho dilueix d'una manera exponencial. Exponencial. Fa molt difícil veure què hi va haver abans d'inflació. Aquí trobem una barrera de possibilitat observacional, d'acord? Els efectes són tan petits que és molt difícil que els puguem arribar a veure, d'acord? Tenim una pregunta d'un amic que et vol preguntar referent a tota aquesta... Actualment veiem estrelles, veiem galàxies, veiem tot això ve d'un inici i a veure si podem explicar-lo d'alguna altra manera. Hola, soc l'Albert Pla. M'agradaria saber si en comptes d'explicar la història en general, diguem, la història de totes les coses, tu agafessis i diguessis, va, vull la història de cada una de les partícules que hi ha. I agafessis una partícula i aconseguissis explicar tota la seva història. I aquesta partícula, si aconseguissis fer-ho amb una, ho aconseguiries fer-ho amb totes, esclar. O no tan clar, no sé. Però, i llavors, si un cop tu aconseguissis registrar tota la història d'aquestes partícules, tu podries viatjar al passat, reconstruint cada partícula en el lloc exacte, en l'època exacta? Seria així un viatge al passat? És una pregunta molt interessant que té a veure amb la capacitat de predir, té a veure amb la predictivitat. De fet, aquesta era la idea de Laplace, de Laplace... El de l'avantguàrdia, dels crucigrames. Potser eren parents. Laplace era un matemàtic, però va tenir aquesta manera de formular la predictivitat de les lleis de la física, que si em doneu la posició i velocitat de cada partícula de l'univers, jo puc predir tota la seva història. D'acord? O, com diu l'Albert, podem fer
marxa enrere, passar la pel·lícula al revés. Si em doneu la posició i velocitat de cadascuna de les partícules de l'univers ara, jo puc tirar la pel·lícula endarrere. Bueno, aquest somni de Laplace era decimonònic, diguem, va ser canviada quan va néixer la mecànica quàntica. Perquè la mecànica quàntica primer ens diu que no podem conèixer la posició i velocitat a la vegada, sinó que tenim certa incertesa en determinar aquests observables, i això fa doncs, que sempre ens equivoquem una mica en les prediccions. No és que ens equivoquem, sinó que les prediccions són probabilístiques, d'acord? I el que podem fer és calcular les probabilitats de que passin certes coses en el futur, d'acord? L'Albert pregunta una cosa diferent, que és passar la pel·lícula al revés. I no sé si l'Albert està preocupat per qüestions pràctiques, de que es descobreixi algunes coses que ha fet i que no vol que se sàpiga. Però, en tot cas, és una tasca dificilíssima. O sigui, ja a nivell d'una sola partícula no sabem fer això. O sigui, l'equació de Schrödinger evoluciona cap endavant, però no la podem fer servir per evolucionar endarrere, d'acord? No tindria massa sentit. Ja li direm. Quan ho vegi ja ho sabrà. Doncs bé, aprofitant que alguns estan celebrant el triplet aquests dies, sí. Nosaltres acomiadem el nostre triplet de Garrigues, de Joan, de Jaume i de la Garriga, amb les conclusions d'aquest capítol. Bé, intentaré fer una mica de conclusió de tot plegat. Jaume, espero que no t'ofenguis si explico algunes intimitats d'aquesta conversa d'avui. Per exemple, avui ha sigut, companys, el primer dia que el convidat, previ a l'enregistrament, s'ha fotut 2 xupitos a Sant Hilari, xupitos o glopets o gotets, en català correcte, a Sant Hilari. Això ha passat, Jaume. Ha sigut abans... No ho podem comprovar. Abans de començar, i ara fa el tercer Sant Hilari. Ai, ve de Cardona. I jo penso que això és una bona manera d'entendre com ha estat aquesta conversa, que ha estat realment enlluernadora en molts sentits, i crec que potser ha ajudat al nivell de licor espirituós que portaves. Però després, una altra cosa, es confirma la importància d'Einstein, perquè gairebé tots els convidats ens han parlat més o menys. També tu hi has afegit un component que ens ha agradat, especialment al Joan, això del joc brut. Això del joc brut d'Einstein ha estat molt bé. L'altra cosa important d'avui, que ha dit el Jaume, les metàfores culinàries tenen molt de suc. Això ho hem vist perquè hem parlat d'espaguetis quan entraven al forat negre. Llavors això ho hem connectat amb la sopa aquesta famosa que fa dies que anem parlant, i després hem anat a petar. Bé, de fet, també has parlat que la constant cosmològica és repulsiva, potser per això per no sortir del símil, no? Culinari, però tot plegat has citat a Lemaitre. S'havia de dir Lemaitre, no? Si estem parlant de coses de cuina, no? Lemaitre, un físic belga que va teoritzar justament aquests inicis. Musclos amb patates. Exactament. I de les metàfores culinàries anem a les lleis de la conservació, que ha estat una d'aquestes coses també interessant, i que ha sortit el nom, graveu-lo, espectadors, Emmy Noether, una dona que, pionera, que ha sortit avui. I per últim, ja arribem al final. Jo crec que també és que ja estem arribant al final de la veu còsmica. No ploreu, sisplau. Intenteu guardar el rictus, però arribem a un punt en què és molt difícil comprovar, ha dit el Jaume. Arribem a un punt que és molt difícil comprovar. Jo crec que tots arribarem a aquesta conclusió. Ha parlat que el senyal es va diluint i que sempre ens equivoquem en les prediccions. Queda dit. Doncs fins aquí el capítol de la veu còsmica d'avui. Recordeu, una trobada local, de base universal, de mires telescòpiques i d'importància relativa. Recordeu que podeu trobar aquest i altres capítols als nostres canals de YouTube, Spotify i iVoox, i ens acomiadem, com sempre, amb una interpretació musical de Joan Garriga inspirat en el tema d'avui, que ens porta a reflexionar sobre les fronteres de l'espai-temps i l'inici de l'univers. The neutrins and the black holes. 1, 2, 3... Quan apreta la calor, tot es fon a poc. Tot va perdent el seu foc, tot s'estova dins del forn. No em va enlloc al cap, la paraula ja no rutlla. La mandra ara patrulla
tot em sembla ben bé un nyap. I és tot és espera, espera la pluja, el vent no belluga, tot és espera. Avui res es mou, la fruita madura, tot és espera. I tot petarà d'alguna manera. Només queda dins, sempre latent, desig entre els pins, la crema roent, l'espurna de vida, la flama candent, la punxa que crida, la brasa bullent. Tot és espera, espera la pluja, el vent no belluga, tot és espera. Avui res es mou, la fruita madura, tot és espera. I tot petarà d'alguna manera. Confong les espigues per flames planeres, un terra de guspires, galàxia que encega, concentro la oïda en el tot que respira per no perdre el terra i cap i pota com única guia. Somio en tocar-te ara que res es mou, ara toco quan tot es cou, ara ets aigua quan tot s'asseca, dins el meu ventre bull teia encesa, un botó en l'aire, faldilla aixecada, de cuixa em fa caure el cap i mirada. Big Bang, Big Bang, Big Bang, Big Bang. Tot teu, tot teu i el cap cot, en res hi atara, la culpa s'apaga, l'espelma il·lumina, hi ha llum a la mina, la vida respira. En cada guspir